El ple ha aprovat l'adhesió al Pacte per la Diversitat Efectiva, Sexual i d'Identitat de Gènere de Terrassa. El tràmit s'ha fet amb els vots a favor dels dos socis de govern, PSC i Iniciativa per Catalunya vers Esquerra Unida i Alternativa i també de Convergència i Unió. El document, que recull una quarantena d'actuacions, s'ha elaborat a partir d'un diagnòstic fet el 2013 mitjançant grups de discussió i una taula de treball, amb la participació de representants de serveis municipals, institucions, entitats, sindicats i col·lectius implicats. L'objectiu ha estat detectar quines són les situacions quotidianes a Terrassa que ataquen la llibertat i la dignitat de les persones i treballar per normalitzar les diverses orientacions, lesbianes, gais, transsexuals, bisexuals, intersexuals i queers. Adhesió, que crec que ha de ser unànime, com no pot ser d'una altra forma quan estem parlant de drets de més del 15% de la població mundial. Dir que recolzem, volem visualitzar, i per això avui és un dia històric, Recolzem la lluita condicional per la llibertat i igualtat de les persones del col·lectiu i per lluitar contra l'homofòbia. Jo crec que es tracta d'arribar a consensos socials, no? a consensos socials que reconeguin que existeixen tot un seguit de discriminacions que persisteixen i que requereixen atenció i actuació. I aquesta és la voluntat, jo crec, del, del pacte en el que avui a aquest Ajuntament, a aquest consistori, es vol adherir. Miri, quan parlem de diversitat afectiva, sexual i d'orientació de gènere, estem parlant de sentiments, de tenir la llibertat d'estimar qui vulguem, de mostrar la nostra identitat amb normalitat, de trobar-nos de gust amb el nostre cos i que tothom pugui viure amb pau i tranquil·litat. En aquest apartat pensem que les polítiques preventives i la pedagogia són molt importants i així ho recollim al pacte. El Partit Popular s'ha abstingut en el seu vot. Considera que eines com aquesta el que aconsegueixen és l'efecte contrari, estigmatitzar els col·lectius perquè els diferencien de la resta. Hubiéramos preferido un pacto por las personas, un pacto por la no discriminación, porque el sufrimiento de cualquier persona por cualquier discriminación, desde el punto de vista de la persona que lo sufre, es exactamente el mismo. No lo duden. No hay mayor agravio entre unos y otros. El sufrimiento personal de cada uno de nosotros por el hecho de ser discriminados es exactamente igual. Els eixos de treball del pacte tenen en compte les particularitats de cada etapa de la vida i els diferents àmbits de desenvolupament de la persona. Es basen en el foment del respecte a la diversitat sexual i d'identitat de gènere i en la lluita contra la discriminació, amb especial atenció als col·lectius més vulnerables. Del conjunt d'accions contemplades destaca la creació d'un mecanisme que permeti als menors d'edat rebre atenció confidencial sense permís familiar. Formació per al professorat i també per als equips professionals que tenguin infants i joves. També estan previstes activitats de sensibilització i una campanya informativa sobre els drets del col·lectiu. A partir d'ara es crearà una taula formada per les entitats, institucions i organismes que han contribuït a la redacció del pacte i s'establirà un període per a noves sessions i adhesions. De moment hi ha confirmades una quinzena. En aquest marc es prioritzaran anualment les accions a dur a terme, se'n farà seguiment i es debatran les possibles actualitzacions. s'ha trencat el consens aconseguit durant anys en els temes de solidaritat i cooperació internacional a l'Ajuntament de Terrassa. El motiu ha estat l'aprovació al ple del Pla Director de Cooperació al Desenvolupament. El document, que ha de ser el marc de referència de la cooperació internacional de Terrassa durant els propers sis anys, n'ha estat el motiu. El pla director que es presenta vol reformar l'aposta per una cooperació basada en la participació de la ciutat en xarxes de municipis del nord i del sud, que facilitin una major eficiència en les accions i el compartir recursos i experiències. Vol consolidar la tasca de cooperació internacional donant prioritat a la transferència de coneixement i experiència per sobre de l'aportació de recursos, en una pràctica bidireccional que permeti a la nostra ciutat aprofitar les maneres de fer d'altres municipis. L'equip de govern defensa que és un full de ruta que els permetrà ser més eficients i eficaços en les polítiques de cooperació i destaca que s'ha aconseguit gràcies al consens de totes les organitzacions presents al Consell Municipal i grups polítics municipals, a excepció del Partit Popular. Els populars no han volgut participar en el procés de redacció i han votat en contra. Comparteixen la filosofia del document i reconeixen la feina feta, però critiquen que, a diferència de l'anterior pla, el nou ha costat més de 7.000 euros. Per coherència, per convicció, no votarem a favor de cap acord, no només aquest, de cap acord que suposi o hagi suposat costos que els qualifiquem de dos tipus, innecessaris o prescindibles. En aquest cas pensem que seria prescindibles per l'Ajuntament, per ben intencionat que sigui l'acord, però estem parlant de la gestió del diner públic. I fins ara teníem un pla de, de solidaritat que es va elaborar des dels serveis tècnics, sense cap cost, amb un procés de participació i que ha estat eh, molt operatiu. Convergència i Unió també ha criticat que el pla no hagi anat a càrrec de tècnics de l'Ajuntament i haver evitat la despesa. Amb tot, han votat a favor i n'han destacat la seva vàlua. Un pla director que servirà per assentar les bases d'un nou model de cooperació propi, en concordança amb els compromisos internacionals, però amb unes particularitats més específiques que responen a les necessitats ciutadanes i que pressuposa el full de ruta que defineix la política de cooperació així com el procediment per portar-la a terme, ja que aquest moment de canvi que estem visquent resulta important i necessari. La regidora Teresa Casals ha aclarit que el cost de la redacció del pla ha estat de 5.500 euros i que la Diputació n'ha assumit la meitat. A més, ha defensat que no ha estat cap malversació de diners i que s'ha demanat la redacció a tècnics externs perquè els experts municipals no podien assumir aquesta quantitat de feina. Finalment, el Pla Director de Cooperació al Desenvolupament s'ha aprovat amb el vot a favor de tots els regidors, a excepció dels del Partit Popular. L'Ajuntament demanarà revisar el pressupost que la Generalitat atorga al Consorci Sanitari de Terrassa per tal de garantir un servei de qualitat que no es basi en retallades a les condicions laborals dels treballadors. Així ho han acordat tots els grups amb diferents posicionaments en alguns acords arran de dues propostes en sentit similar presentades pel Partit dels Socialistes i també per Iniciativa per Catalunya Verge. Mentre el Partit Popular ha atribuït les dificultats econòmiques a una mala gestió de la Generalitat, Convergència i Unió ha dit que la Generalitat garanteix un servei de qualitat assumem a les demandes dels professionals del Consorci de Terrassa amb aquesta proposta de resolució perquè compartim plenament les seves reivindicacions. Així demanem a la Generalitat que revisi el pressupost 2015 i que es doti d'un millor pressupost a la salut pública i en concret al Consorci Sanitari de Terrassa per millorar les condicions laborals de tots els seus professionals. Se'ns venia a dir Queren mesures estrictament conjunturals recuperables en exercicis posteriors. Doncs bé, sembla que no és així. Resulta que aquest any també toquen possibles retallades d'aportacions per part de la Generalitat i el seu corresponent impacte en les condicions de les plantilles i en l'atenció als ciutadans. A través dels pressupostos hem de garantir la sostenibilitat del sistema sanitari públic i restituir les condicions laborals dels professionals sanitaris les parts estructurals dels salaris i les pagues extres. El sistema sanitari de Catalunya o el sistema de salut és una competència exclusiva de la Generalitat de Catalunya, tant en la seva financiació com en la seva gestió. Amb la qual qualsevol al·lusió a l'Estat en la seva resolució és es... Una alusión absolutamente forzada y que entendemos solamente está hecho para que ustedes saquen rédito político. Todos estamos de acuerdo con la eficiencia y eficacia a la hora de gestionar un presupuesto, pero las variables que rigen sobre estos criterios se deben consensuar con los profesionales que los aplican, siempre teniendo presente el bien común, que es la salud de las personas. Amb aquestes propostes es dona suport als treballadors del consorci, que reclamen negociar amb la direcció un nou pressupost més racional que no deteriori més la situació laboral i la prestació del servei als ciutadans. El Partit Popular t ha vist com el ple rebutjava dues de les seves propostes en matèria de mobilitat, malgrat obtenir el suport de l'altre grup de l'oposició, Convergència i Unió. D'una banda, l'equip de govern ha dit que la Rambla no s'obrirà ni temporalment ni com a prova pilot a la circulació de vehicles privats per pal·liar, segons el Partit Popular, els problemes que provoca el tall d'un tram de la Ronda de Ponent. L'equip de govern ha defensat la concepció semivianant de la Rambla i considera que una obertura al trànsit, encara que temporal, podria provocar un caos circulatori. Que d'una manera provisional i amb un plantejament absolutament flexible, de fet referència també al senyor Uriac, que l'acord està plantejat d'una manera molt flexible i ho estàvem dient de manera provisional, una prova pilot, provem-ho i fins i tot si no funcionen, que no passarà si fes, si es fes, perquè estem plenament convençuts que funcionaria, doncs llavors tindrien, a més, un argument sòlid la prova pilot s'hauria de fer, en tot cas, amb la ronda funcionant i a veure si realment millora, millora o no millora. Tant aquesta part de prova pilot potser aquí discreparíem més, però bé, les conclusions que ens surtin després les podem aplicar o no. El cas és donar una solució puntual, evidentment el, model no el volem qüestionar de cap de les maneres, ja està, ja està assentat. Obviament sí, ha que buscar alternatives, des de l'altre, ha que buscar-les i ha que aplicar-les, però amb con la configuració actual la Rambla, nos traería esta prueba piloto mucho más eh, perjuicios que beneficios simple y llanamente por el efecto llamada que va a traer para después pues, reconducir los flujos que he comentado. La situació de la Rambla, la concepció que té, és aquesta. Llavors, si les freqüències de l'autobús no són competitives, doncs el que fem és cridar que la gent faci servir més el cotxe. Per tant, significaria un pas enrere de tota una feina que s'ha fet d'uns esforços que ha fet la pròpia ciutadania perquè jo crec que ho ha entès, que el futur no està per potenciar l'ús del cotxe. No contribuiria a la solució, sí que agreuria un problema perquè una prova pilot sense horaris, en horaris alternatius només per assabentar la població, això generaria un problema constant a més a més, en una rambla d'un sol carril en un transport públic que passa per aquí i que, evidentment, aleshores sí que ens haurien d'empredir dels embussos que produiria. La segona proposta tombada dels populars feia referència a les mesures de regulació de la velocitat del trànsit, com ara els passos elevats. L'equip de govern ha argumentat que els actuals dispositius, com les bandes transversals, compleixen amb l'actual normativa, però que s'estan adaptant a les recomanacions del Ministeri de Foment tal com proposava el Partit Popular. Tot i això, l'adaptació de totes les mesures de control de velocitat de la ciutat a les recomanacions de Madrid no és una prioritat de l'Ajuntament perquè no afecta la seguretat viària. L'Ajuntament reclamarà al govern de l'Estat que es replantegi la normativa que obliga les entitats sense ànim de lucre a presentar l'impost de societats, encara que estiguin exemptes de pagar-lo. Tots els grups, a excepció del PP, que ha votat en contra, han coincidit que la majoria d'entitats han de fer un sobresforç de tot tipus per presentar la documentació i que la nova llei que regula l'impost sobre societats és un atac al teixit associatiu. Com poden demanar a una associació de quatre persones per dir alguna cosa per una, en un AMPA que amb prou esforç tiven endavant coses per educar els seus fills, una comptabilitat semblant en una gran empresa o una multinacional que té beneficis mil, milionaris? Això significa abocar-les a la desaparició. La Convergència i Unió està combatent des del Congrés dels Diputats perquè es torni a introduir l'exempció de l'obligació que existia abans. Mentrestant, el que demanem en aquesta proposta és és que des de l'administració local i també des de l'administració de Catalunya es pugui ajudar a les entitats locals fent formació a les entitats de tècnics municipals, assessorament, ajudant, mentre no es modifiqui la llei. És una proposta absolutament retorçada perquè quasi planteja aquesta modificació com un atac a Catalunya i això sí que ens sembla una barbaritat. Només per aquest aspecte no podríem votar mai una proposta en la que en definitiva s'està parlant, parlant d'una modificació legal que afecta a totes les entitats i societats associacions d'Espanya. Todo esto va en deterioro del voluntariado, de la gente que desinteresadamente dedica su tiempo a tareas sociales o vecinales. Las asociaciones están muy preocupadas. Algunas de ellas están pensando ya en trabajar sus actividades formativas o culturales y quedar como unos entes reivindicativos solamente. D'altra banda, l'únic punt aprovat per unanimitat en el ple corresponent al mes de gener ha estat el proposat per Convergència i Unió sobre el foment de la pràctica del treball col·laboratiu. L'Ajuntament crearà un grup de treball per implantar entorns de treball col·laboratiu, es tracta de crear espais on els empleats públics podran compartir coneixements per a la resolució de problemes i la recerca d'oportunitats, i a través de bones pràctiques i reflexió conjunta, millorar la prestació de serveis públics als ciutadans. Després de 12 anys d'aplicació de l'anterior normativa, l'Ajuntament de Terrassa ha actualitzat l'ordenança municipal de tenència i protecció dels animals. Ho ha fet el ple de gener amb els vots de l'equip de govern i el recolzament de Convergència i Unió i del regidor no adscrit Antonio Pereira. El text s'adequa a la nova realitat social i també a la legalitat vigent i incorpora novetats pel que fa als àmbits de competència municipal. D'una banda, proposa mesures per avançar en la tinença responsable d'animals, habilitant espais d'esbarjo per als gossos, promovent el seu desplaçament en transport públic sense cistella, així com obligant a l'esterilització i canviant la consideració d'algunes infraccions. D'altra banda, avancen la protecció i benestar dels animals, fixant el temps permès d'estar lligats fins a un màxim de dues hores, un màxim de 20 minuts tancats en un vehicle i un màxim de dos dies sols en un domicili. A més, l'Ajuntament es compromet a impulsar accions legals contra el maltractament. Un darrer grup d'accions promou la tipologia de les sancions, el cost econòmic, la possibilitat de permuta per hores de compromís social i un descompte si el pagament s'ha anticipat. Disposarem d'un test molt millor que l'anterior, més clarificador en la seva aplicació i desenvolupament eh, de les, seves, de les norm diferents norm norm normatives superiors en la seva estructura i que facilita una millor aplicació per part de l'administració de l'Ajuntament, però també i sobretot una millor comprensió per part de la ciutadania en unificar-se i actualitzar-se tota la normativa existent en matèria d'animals. I ha fet bastant èmfasis que és en com es deben educar, com es de tenir dins del civisme, dins de l'ordre i la limpieza de la ciutat, a part dels altres valors que ens poden otorgar la convivència d'ells amb con nosaltres i nosaltres amb ells. Un objectiu primordial la d'assegurar la convivència entre persones i animals, així com també la millora del benestar dels animals, aconseguint una ordenança millorada, evolucionada i que respon als objectius per a la nostra ciutat. El Partit Popular, que ha presentat 21 esmenes al text que no han estat acceptades, ha demanat la retirada de l'ordenança per un millor estudi i avaluació. Segons la formació s'ha fet empreses i conté defectes i contradiccions. Consideramos que todavía se puede perfilar bastante más, y todo esto se lo digo desde el punto de vista del ciudadano. Es el ciudadano el que en definitiva tiene que cumplir esta esta ordenanza, con lo cual ha de ser clara en su exposición, ha de dar seguridad jurídica, es decir, todas las infracciones han de estar perfectamente delimitadas, no puede dar lugar a ambigüedades, ni puede dar lugar a, a confusión, como todavía, a, a pesar de todas las enmiendas que han ustedes incorporado de, de los grupos municipales, aún así todavía sigue teniendo defectos. Herrero ha defensat que la nova ordenança és un instrument substancialment millor que avança en la tinencia responsable i en la protecció dels animals. Per aquest motiu, ha negat al PP tots els seus retrets i l'ha acusat de faltar el respecte a totes les persones i entitats que han participat en la redacció.